Però abans, Guillem, anem a parlar d'un reconeixement, un reconeixement en aquest cas que ha rebut l'Institut Ridaura a la Vall d'Aro. En aquest cas és el segell internacional Label France Education. Què suposa això? Exacte, és un reconeixement que el que marca són aquests instituts que fan un ensenyament bilingüe, és a dir, en francès, en català i en castellà, però sobretot posant aquí l'accent en el francès. És un segell que tenen a Catalunya uns 4 centres, aquest és el quart centre, però a més és el primer de comarques gironines. L'Alba Pairet està precisament a aquest centre. Alba, ha fet il·lusió, suposo, això. Bona tarda, i tant, molta il·lusió, com comentàveu. Doncs el Ministeri d'Afers Estrangers del govern francès ha concedit aquesta acreditació a l'Institut Ridaura per la tasca que fa per ensenyar la llengua i la cultura francesa. De fet, ja fa uns 20 anys que l'Institut Ridaura treballa en aquest projecte. Carles Ramírez, cap del Departament de Llengua i Literatura Franceses i coordinador d'ELF, bona tarda. Molt bona tarda. A veure, expliqueu-nos què suposa per l'Institut rebre aquesta acreditació i, a més, com a professor. Per nosaltres realment representa un reconeixement, és un reconeixement a una tasca molt llarga, una tasca de moltes hores, a vegades l'ensenyament del francès no sempre és reconegut de la manera que sí caldria, i realment és una feina que el professor moltes vegades s'ha de fer a ell mateix. Per tant, no disposem, com pugui haver-hi, la varietat que, per exemple, hi ha en anglès. Aleshores, per nosaltres és una satisfacció enorme haver pogut rebre aquest reconeixement. I actualment hi ha molt d'interès entre els alumnes per aprendre francès i per apuntar-se, per exemple, a un batxillerat? Com que nosaltres ja tenim aquest projecte força consolidat, com deies, portem més de 20 anys, clar, cada cop l'interès és creixent. A més, clar, les possibilitats que ofereix aquest programa és justament donar accés a moltes més universitats de les que podrien optar aquí. I en cas de no poder accedir a les universitats catalanes per tema de qualificacions, saben que almenys tenen una plaça assegurada a qualsevol universitat francesa. Clar, surten d'aquí amb uns alts nivells, no?, de francès, amb B1 a quart d'ESO, amb un nivell molt més avançat a batxillerat. Com ho feu perquè puguin assolir aquests alts nivells? Metodologia, nosaltres treballem amb metodologia molt tradicional, molt clàssica, és a dir, invents els justos. Treballem molt en funció del marc europeu comú de referència per les llengües, per tant, treballem les competències oral i escrita de comprensió i de producció, i intentem, sobretot, treballar amb llibres. Fugim bastant de les pantalles i fugim de metodologies que en un moment donat poden semblar meravelloses, però que no ho són. La tradició a nosaltres ens ha funcionat i ens funciona molt bé. Doncs moltes gràcies, Carles. Nosaltres volem parlar també amb alumnes que estan estudiant actualment francès. Hi ha una vintena d'alumnes que ho fan al batxillerat i també de l'optativa de quart d'ESO. Començarem parlant amb l'Àxel i en David. Bona tarda, com esteu? Bona tarda, molt bé. A veure, expliqueu-me per què vosaltres feu quart d'ESO i esteu a l'optativa de francès. Per què heu decidit cursar aquesta optativa? Ara, jo fa un no gaire, el francès no és que m'interessi gaire, però la meva mare l'any passat em va recomanar que em presentés al examen oficial. Llavors, al posar-me a estudiar i a seguir el fil, ha fet que aquest any vulgui apuntar-me a l'optativa de francès. I en el teu cas, Àxel? Bueno, perquè el francès ha sigut un idioma que m'ha motivat des de petit, i el fet que tinguem a Perpinyà més a prop que a Barcelona fa que m'obri més portes per tal d'accedir més a universitats. Molt bé, moltes gràcies, nois. Volem parlar també amb la Sofia i la Carla, que en aquest cas fan segon de batxillerat i, per tant, l'any que ve ja heu de decidir cap a on us voleu dirigir, no?, universitats, o què és el que voleu fer. Per tant, us volia preguntar quins són els vostres projectes de futur, si penseu marxar a l'estranger. Bé, doncs fins ara no havíem d'escollir, simplement ho veiem com una oportunitat, i ara que sembla que és més real, veiem que hi ha un gran ventall d'oportunitats per poder triar, i cada vegada ho veiem més clar. Sí, a més, el fet d'aquesta proximitat que tenim amb França, doncs l'hem d'aprofitar. En el meu cas, doncs jo tinc visionat anar-me a Toulouse, que està molt a prop, i que serà una experiència molt enriquidora en tots els aspectes, tant acadèmics com mental,
cultural i bueno, créixer en un nou ambient i conèixer més llocs. Doncs moltes gràcies a tots i molts èxits. Ja heu escoltat doncs, aquesta acreditació, aquest reconeixement. En aquest cas, aquest Institut Ridaura doncs, és el primer de les comarques gironines que rep aquesta acreditació i en el conjunt de Catalunya seria doncs, el quart centre educatiu. Alba, gràcies i molt bona tarda. Avui al programa, com sempre, tindrem